Joan, en una entrevista, crec que va ser Lluís Permanyer que Sí. te la va fer, dius que no et defineixes com a dins la forma del tachisme, no? Però que et defineixes més per un divisionisme reiteratiu. A mi això em va fer pensar una mica en el divisionisme en el color dels impressionistes, no? Però suposo que el teu és més complet, no? Sí que hi ha aquesta divisió del color, no? Al llarg de tota la composició, però també de plans. Sí, jo crec que fonamentalment jo vaig començar posant més color, Els i cada vegada començaments. l'he anat suprimint més, perquè no l'he necessitat. I a més jo crec que cada pintor té la seva, el lloc que s'hi troba còmode. Per mi el color és una cosa secundària. El que jo m'interessa més és la llum i la composició. Al començament potser jo havia dibuixat molt, que naturalment tot era més o menys figuratiu i tot, tinc aquí una quantitat de dibuixos Els principis de tot. els principis de tot, on comença, fa sense pensar en res, perquè ni tan siquiera aleshores els dona una entitat, no? Simplement és una manera d'omplir papers Quan i per experimentant. experimentar. I llavors, quan vaig anar a París, quan vaig acabar la carrera, diu, vés a París, que allà veuràs i Als veuràs anys d'alguna manera. 50, Sí, als anys perquè 50. abans, anar a París era quasi com els moros que fan el Ramadà i que volen anar a la La Meca, Sí, peregrinació la pels peregrinació artistes. dels artistes era anar a París. Ara Sí. tot això s'ha canviat, ara ja hi ha molts focus i segurament Nova York i Londres, és a dir, hi ha molts focus. Però en aquell temps era això. Jo vaig anar a París i vaig veure la millor i la pitjor pintura, perquè esclar, ja hi ha una pintura tix d'aquestes comercials, tot allò de la Plastert, tot allò és horrorós, és una pintura abominable, però feta per turistes i està molt bé que hi sigui, no? Però al mateix temps, esclar, crea un xoc, perquè la primera cosa que passa, la primera entrada a l'abstracte és difícil, És a dir, perquè vas entrar a l'abstracció a París, tu diguéssim. sí, més o menys sí. Tot i que també feia dibuixos figuratius i tal i que qual. Però em va començar a interessar, doncs, això, prescindir de tot argument, prescindir de les figures i jugar més que res amb la línia. Tu has vist aquí en aquests dibuixos amb la línia, amb la cosa purament formal, però mai he fet una pintura geomètrica estil Vasarely, per dir-ho d'alguna manera, Jo sempre he fet una pintura, potser que té una base geomètrica, però molt lliure, és a dir. Deien que, bueno, que et basaves una mica, un crític deia que et basaves una mica amb la geometria de clàssica, no? Des de referències a Mantegna o Frangelico. No sé des d'aquest punt de vista com pots definir aquesta forma geomètrica de les obres. No sé si Home, per tu van ser important aquestes persones. jo crec que hi ha unes grans línies de pintura en tot. Jo sóc de la línia més aviat formalista, és a dir, no busco l'efecte del color, més aviat la construcció. És a dir, jo m'interessava molt doncs, tota la pintura, totes aquelles arquitectures del Renaixement, del Frangelico i tota aquesta gent allò que feien aquells poblets de diferents Les colors, perspectives les perspectives aquestes, és a dir, tot allò, però sense l'argument, però que l'esperit és aquest, és a dir, el Piero della Francesca, el Mantegna, és a dir, tots aquests pintors m'han interessat molt sempre, perquè crec que actuen molt, el pes de la construcció és molt important, i que estigui tot ben enquadrat, que el quadre estigui ben equilibrat, Jo crec que llavors, en el fons, la pintura per mi és abstracta tota, tant la figurativa com l'altra, perquè és reduir les tres dimensions en les que estem ficats tots, convertir-la en dos. I això sempre s'ha de fer amb una abstracció.
perquè és impossible reproduir-ho igual. A part, és una abstracció, és a dir, és una interpretació natural interpretada. Exacte, és una, interpretació filosòfica. No? És una interpretació de que hem de passar d'un terreny de dos, de tres a dos, i per tant has de... La tercera dimensió és la perspectiva. És clar, tot això clàssicament abans a les escoles doncs estudiaven això i feien uns tractats. Aleshores, sí, al principi sí que es veuen, a part d'aquest divisionisme en els plans, també es veu molta combinació de colors primaris, no? Que a vegades et recorden, bueno, algunes obres en Klee, bueno, Sí, jo crec que... I després sí que va desapareixent perquè potser et concretes en aquesta essència del dibuix i de l'estructura més constructiva. Sí. És a dir, jo ja veus aquí en el quadre que estic aquí fent, doncs que primer hi ha una mena d'armazón. És com els edificis que avui dia es construeixen, que fan aquestes estructures de ciment, i després allà a sobre hi acaben, o acaben, i... però la base és aquesta. I a mi, amb els meus quadres, passa exactament el mateix. A més, jo vaig fent com una escriptura, o sigui, vaig a partir dels extrems anar ocupant la cosa. No hi passo mai, gairebé mai, per sobre. O sigui, el que ja està fet ja és definitiu. I després ho vaig equilibrant i ho vaig estudiant sobre la marxa. És a dir, és un procés que va corregint a través de... És com una escriptura, no? Com defineixes, com... Dius, a vegades vas dir un dia a la novel·la, riu, que identifiques una mica el procés aquest com el procés de l'escriptura, d'un tipus d'escriptura. És que per mi és... l'expressar el teu món és a través d'aquestes línies, de totes aquestes coses. Llavors jo ho construeixo sobre això. És a dir, el procediment és molt primitiu, per dir-ho d'alguna manera. Jo no deixo les coses així una mica a la babalà, a el que surt, allò que a vegades dius, és que m'ha sortit aquí un groc esplèndid i no el toco, per què? No, jo sé, ho he intentat, perquè això, de fet l'únic que fem els pintors és intentar, fem esbossos de coses, intentem, busquem, i sempre estem fent, és dir, el quadre perfecte, no l'arribarem a fer mai, perquè és impossible, això és una entelèquia. El quadre perfecte no existeix. Quan Dalí va veure l'exposició, em sembla, homenatge a Velázquez, a la Sala Gaspar, em sembla que va dir, en Claret, pinta Claret, no? Sí. Potser és el que m'estaves dient ara, que poses totalment, que ets sincer en tu mateix i bueno, fiques les quatre línies que defineixen la teva forma de treballar. No? Jo sóc una persona que... m'atabalo quan tinc moltes coses. Jo tinc tres o quatre colors i només tinc tres o quatre colors. Els altres no... paletes riques, no. Jo no tinc paleta rica. Ni pinto allò directe del tubo que fan alguns. No. Jo quan m'he volgut deixar-me anar, no m'ha sortit res. Joan, una cosa, a principis del 1960 es va fer una exposició Grafismes a la Sala Gaspar, que bueno, va ser el grup Zero Figura, que en formaves part, amb en Vilacases i en Terrats, no? I es va fer una composició entre la poesia i els vostres grafismes, no? Com es va resoldre aquesta exposició? Veu comunicar amb els poetes o cadascú independentment va ser la seva obra? No, vam buscar poemes que ens interessaven. Ah, busca poemes, sí, vale. Sí. No, són poemes dels poetes que en aquell temps doncs hi havia. I els heu seleccionat conforme al vostre tipus d'obra? Va ser alguna cosa arbitrari? No. Va fer que comuniqués la poesia... La poesia va per un costat i el dibuix va per un altre. I després l'espectador relaciona. Era una espècie de cosa, perquè esclar, en el fons, el que fem els poetes i els pintors i tal, és expressar-se i intentar comunicar alguna cosa una mica indeterminada, perquè la poesia sempre és una mica indeterminada. No t'expliquen una cosa, més que res et comuniquen una espècie d'una idea o un món que et posen en contacte amb un món i que tu mateix et reconeixes d'allà dintre. Bé, diu, el manament, fragment, de Pere Quart. I tu, pintor, traça per cas signes eixuts només, geometria sense llei, ratlles tenebroses, impensables imatges del no-res, cendra d'espectres,
que hagués escrit i el manament. Quin filòsof li ha interessat més, Dan? Home, a mi, per exemple, el Descartes crec que és el que va començar a plantejar-se una cosa més a l'abast nostre. Ell va dir, sé moltes coses, n'he estudiat moltes coses, però no estic segur absolutament de res, perquè tot són referències, coses estranyes, metafísiques molt profundes, però que és allò de fer volar coloms, que no saps fer bé què passa. En canvi, només parteixo d'una sola cosa, de que jo existeixo, jo tinc la sensació, vam, ho sé, que existeixo. I a partir d'aquí aniré traient totes les deduccions. O sigui, a partir de penso, doncs existeixo, cogito ergo sum, doncs és això, i a partir d'allà ho va traient tot. Té una relació amb la teva obra, Descartes? No, home, relació... Un francet alguna... Tot té relació. Perquè, mira, en aquest món, si jo, jo et dic, jo procedeixo d'un camp que no és ben bé el pictòric. Jo he sigut una cosa estranya dintre de la meva família, perquè el meu pare era metge, un germà enginyer, un altre germà metge, és a dir... Molt racionalista. Sí, no, que es mou un altre món. Jo he sortit allò de dir, d'aquest noi no en farem res perquè es passa tot el dia fent dibuixets i fent bestieses d'aquestes. M'entens? Perquè pintar... Si tu vius en un món que són crítics, o són marxants, o són gent que viuen l'art, el mamen, podríem dir, i està molt bé, i és molt maco. Llavors, aquestes famílies de flamencs que pare, mare, vella, el vell, el jove i tal i qual, i que aquesta gent pintaven per necessitat, perquè no. Llavors, la teva obra, a part de l'essencial que és, no, sí que aporta tot aquest ventall heterogènic que t'ha anat filtrant durant tants anys, no? Des de la filosofia, l'arquitectura... Home, naturalment, jo he vingut a la pintura procedint d'uns altres parts. És a dir, jo em plantejo problemes semblants a l'arquitectura, per la distribució de les coses, i després també la música, que també és un joc de sons. Nosaltres, en vez de sons, juguem amb línies, juguem amb formes, però és una mica la mateixa idea. A mi m'interessa la composició, o sigui, el meu és una mena de racionalisme, però lliure. És a dir, és una mena de matemàtica que no serveix per res, o és un alfabet que no l'entén ningú més que tu. Però, en el fons, té com una mena d'estructura, sempre. Doncs veus això, el croquis és aquest. I ara faig un dibuix aquí, i ja podríem dir una recta que forma això, que formen els capitells aquests, més o menys estilitzats, i que tenen una continuació amb les columnes que venen a aterrissar aquí baix. Aquí dalt hi haurà un espai que serà, podríem dir, més com un fondo, que serà el cel o digue-li com vulguis, no? Aquí hi aniran uns blaus, uns blancs, uns grisos i tal i que qual. Més que res, això d'aquí, les columnes seran fetes pràcticament amb gris tot. I hi haurà alguna llum per aquí al mig, que serà la que orientarà el quadre. Com el punt de fuga l'orientaràs pel centre. Sí, és a dir, que ens dona un pla. Perquè el punt de fuga normalment tu l'il·lumines moltíssim, no? Sí. Els teus punts de fuga són molt il·luminats. Jo sempre, fixa-t'hi, en tots els quadres, que sempre hi ha uns focus de llum. Focus molt cremats. Molt, molt, molt. I llavors, i a més això, tot va compensat. O sigui, que perquè el quadre tingui una entitat, ara jo, quan faig el primer trosset, trigo molt més que fer tot el reste, perquè aquí encara vaig una mica perdut. Després, aquest jo em mana, perquè jo vaig d'anar equilibrant el quadre. És a dir, doncs si ara vull que aquí baix hi hagi uns foscos, doncs tindré de fer una graduació perquè hi vagin els foscos. Llavors faré una zona de llum que ens centrarà el quadre i ens donarà la cosa.
I aquí aquest quadre bàsicament serà donat per les columnes d'aquestes. Que marquen una diagonal. I pels capitells, que més o menys marquen una diagonal. Llavors per aquí hi haurà pràcticament només algun blau pàl·lid i tal i que qual. En canvi, per aquí baix és possible que hi posi algun vermell o un terra, allò perquè doni la força de lo que està baix. És de la base, veus? Sí. Llavors aquí si ho tenies bé. Aleshores, els foscos, no?, que rodegen el centre, sí, és el que dona la volumetria que se'n va cap al centre, sí, no?, i dona, sí, la profunditat. És el que, és el que ajuda el quadre. El quadre necessita una estructura, és a dir, quan això, quan qualsevol persona que es dediqui a arreglar una casa, doncs dius, aquí hi posarem aquest moble al centre perquè ens justifiqui una mica. I el color el posaries aquí? Jo d'aquí de color sempre en poso molt poc. Però el color per què el poses? Però al principi el posaves moltíssim, però després per què l'has posat? Després és per accentuar algun punt. Va. És a dir, té una funció, tu bé veus, ara allà es veu més bé, doncs que el color ens situa en un pla més baix. La llum està al mig, que ve donada per aquest blanc, i els blaus i els grisos són el que fan al fons. I el que ells podríem dir matèria o tal, és gris. I per què sempre jugues amb el groc i el vermell, no? Principalment, de colors? Home, sí, jo jugo, jo, mira, tinc de colors el negre, el blanc, que no són colors, bé. Bueno, clar. Bé, i després jugo el vermell, el groc i el blau. I pràcticament, quasi, cap més que... amb algun quadre hi ha algun color... i els barrejo, vull dir, barrejo doncs, el vermell amb el negre... I la figura ens distreu una mica tots aquests punts d'atenció, sí, no, a vegades? Bueno, la figura és per centrar, la figura fa una mica el que fa la llum en el quadre abstracte. Ah. El quadre abstracte podríem dir que la llum és la que ens dona el centre del quadre, és la part important, veus allà, per exemple, la llum pot estar allà en aquell quadre que és una mica diferent. Sí, el centre... ens ve donat per aquesta mena d'estructura que per dalt és com si rebés una llum d'allà. Uh-huh. I després, doncs, generalment sempre el baix pesa